neguit entre el professorat per les adjudicacions de places per al proper curs. El fet que se sumen més de 30.000 docents que ja són funcionaris després de les últimes oposicions ha complicat la gestió. El sindicat USTEC denuncia que molts professionals sabrencs s'han quedat sense plaça al territori i en alguns casos es veuen forçats a desplaçar-se a més de 200 quilòmetres de casa. El departament s'excusa en que havia de col·locar més de 31.000 funcionaris i funcionàries nous, però això no pot ser una excusa, ja ho sabien, són ells els que han convocat les oposicions. Per tant, falta de previsió del departament, que d'altra banda és un clàssic, és una campanada més per a que poguéssim afirmar que aquest departament d'educació no té capacitat de gestionar. A més, asseguren que el decret de plantilles ha provocat que les places s'hagin designat sota criteris subjectius. Expliquen que la suma de punts o mèrits ja no serveix per escollir plaça. Aquest decret de plantilles és pervers perquè sotmet als companys, als mestres, professors, al professorat, en la lògica de la competitivitat. Això s'ha d'acabar, s'ha de trencar, aquest decret s'ha de derogar i s'ha de tornar a un sistema de provisió de places en què les places se puguen adquirir en criteris que siguin objectius, perquè és allò que és just i perquè és allò que pot evitar la divisió del col·lectiu i la competitivitat. Per últim, els docents també apunten la falta estructural de places com a causa d'esta situació. En aquest sentit, reclamen baixar les ràtios a les aules, un fet que permetria millorar l'atenció a l'alumnat i incorporar més mestres i professors.